Com dèiem, avui és el Dia Internacional per a l'erradicació de la pobresa i són molts els col·lectius que han volgut col·laborar posant el seu granet d'arena per ajudar a aconseguir una societat més justa i sense pobresa. Un dels actes que no ens han volgut perdre és l'assaig general del Teatre Social. Aquí vos deixam amb els seus protagonistes. Les Illes Balears, amb 300.000 persones, és la tercera comunitat autònoma en l'índex més gran de pobresa extrema i exclusió social. Això suposa que 3 de cada 10 persones pateixen aquesta situació. Avui, amb motiu del Dia Internacional per a l'Erradicació de la Pobresa, començam amb l'assaig general del Teatre Social. El que fem és un teatre foro, que el teatre foro és una metodologia del teatre oprimit, que es fa molts anys, que es fa a Barcelona i a Brasil, i que consisteix en que es crea un espectacle a partir de les necessitats de la comunitat i es presenta davant d'un públic. La diferència i la grandesa del teatre foro és que el públic substitueix els actors i actrius per buscar possibles solucions a aquest conflicte. És a dir, ells presentaran situacions de recerca de feina que no poden aconseguir perquè troben amb un entrevistador opressor i el públic dirà, no, no, jo buscaré la manera de sortir, que puguem sortir tots d'aquesta. Aquestes xifres són xifres de l'any 2015 en funció de l'Institut Nacional d'Estadística. L'informe està basat en les dades de l'Institut Nacional d'Estadística i d'Eurostat i bé, són xifres molt preocupants i el que més ens preocupa a EAPN és la desigualtat social que actualment podem viure, no?, en aquestes illes, ja que com bé comentes, la tercera comunitat amb una situació de pobresa extrema, més de 115.000 persones es troben tenen ingressos inferiors a 332 euros mensuals i amb això no poden cobrir les necessitats bàsiques de vivenda, habitatge, vestimenta, etc. No? Hi ha nervis o no hi ha nervis? Un poc. Un poc? Quin és el teu paper avui? Bé, jo sóc en Àlex i faig d'un noi que cerca treball i no li donen mai. I per què no li donen? Perquè cerquen gent molt qualificada. Molt qualificada. I Nàlex no està qualificat? Sí, però no està tant com el demanen. Jo vull ser d'entrevistador. Un entrevistador duro, que da caña, que no permite, exige todo lo exigible, que no permite que se acceda a los trabajos. No es es de las primeras veces y hay un poco de nervios y sobre todo de ganas, ¿no?, de hacer un poco todo esto. ¿Cómo valoras una iniciativa como esta? Muy positivo. Nosotros, bueno, yo lo que lo veo es informar a la sociedad, al resto de la sociedad, cuáles son nuestras circunstancias. No es solamente la obra, sino el día completo, todos los actos y los eventos que se van a hacer durante el día. Es reflejar nuestra realidad a la sociedad. ¿Cuál crees que sería la solución más acertada para superar el índice tan grande de pobreza que hay en las Islas Baleares? Para mí habría que cambiar muchas cosas, desde la ley laboral, la última reforma laboral, la anterior, hasta la concienciación de la sociedad de cuál es nuestra situación actual, porque nosotros generalmente somos personas que hemos contribuido siempre al desarrollo de la sociedad y ahora mismo estamos en una situación que ni se colabora con nosotros ni se nos permite dar un paso hacia adelante, con lo cual un cambio de mentalidad social. Aquest projecte teatral es centra en la vulnerabilitat social de les persones que per circumstàncies diverses es troben en situació d'aïllament dins la nostra societat. La interpretació artística té un component de participació activa dels actors i redunda en el seu mateix procés d'inclusió. Així mateix, el teatre aporta una riquesa personal, ajuda a empoderar-se per exercir els seus drets i també els seus deutes. ¿Quiere hacer el favor de levantarse para que le vea su medida? Bueno, pero no creo que sea muy ético. Eso puede opinar lo que quiera. ¿Se puede girar, por favor? Amb humor i ironia, amb algunes dosis d'exageració, però d'altres de realitat. Així han mostrat al món els entrebancs que es troben dia rere dia, entrevista rere entrevista. ¿Y cree que usted con 47 años ya ha perdido esa fuerza que debe tener? Yo creo que no. Pues yo creo que sí. La majoria són aturats de llarga durada, com en Fernández.